Saballuts, que ara opten per aquest 3 de 9 en folre tan i tan esperat, tan i tan treballat a l'assaig a Sabadell, i a veure com, si es fa història o no, per part dels del Vallès. Els castellers de Sabadell actuaran en solitari, actuen, de fet, en solitari, en aquesta tercera ronda. Això què vol dir? Això vol dir que estan intentant un castell superior al 4 de 9 en folre. De fet, el que veiem en la pantalla és el 3 de 9 folrat, un castell que els Saballuts no han aconseguit mai. De fet, l'han intentat les dues últimes temporades sense èxit. I avui arriben al concurs amb ganes de treure's aquesta espina, amb ganes de descarregar un castell que han treballat molt, que l'últim cop que el van portar a plaça va ser per la seva festa major, el mes de setembre, i que de moment, Biel, sembla, a veure, vaja, sembla que s'ha rentat la cara. Veurem si la canalla és decidida i és valenta, perquè aquesta temporada ja van haver-hi indecisions a la canalla i van baixar-lo. De moment aquest 3 de 9 té molt bona pinta i és importantíssim. No poden dubtar, perquè està paradíssim. Sí, sí, està paradíssim. Tenim moltes ganes que el carreguin, tenim moltes ganes que els castellers de Sabadell siguin colla, siguin una colla que facin una entrada per la porta gran als castells de nou. Carregat! Molt bé! Aleta històrica dels castellers de Sabadell. Acaben de carregar el primer 3 de 9 en folre de la seva història. I el poden descarregar, eh? El poden descarregar, perquè l'enxaneta i l'aixecador ja són fora. Compte la descarregada, que aquí a quarts ja estan patint, s'està desfigurant. Hauran de salvar-lo. Molt finet aquesta sortida. Llàstima! S'ha acabat enfonsant els terços i els segons, però ho celebren, i ho celebraran molt, perquè és el primer 3 de 9 en folre de la història saballuda. Dos anys intentant-ho, i avui el concurs recullen els fruits. Doncs castellers de Sabadell, que acaben de fer un pas endavant a la història de la seva colla. Aquí tenim en Joan Toll, que pujava al folre. Avens, com ha anat aquest castell? Bueno, ha anat prou bé. La pujada molt bé, molt tranquil·la a nivell de folre. I, bueno, un cop fem l'aleta ja sabíem que l'eufòria, els nervis, la plaça, el concurs, doncs seria molt difícil defensar aquesta baixada. Hem estat a puntet, a puntet, a puntet, però, bueno, molt contents, molt orgullosos de la colla. Llavors sabem que el 3 de 9 el tenim per descarregar. Ho hem demostrat i ho heu vist, llavors no hi ha més. La canalla també ha sigut molt ràpida, no ha dubtat aquest cop. Esteu contents, suposo? Bueno, la canalla a Sabadell treballa genial. Porten assajant molt temps, fent-ho molt bé, molt bé, molt bé. La velocitat, finura i tal, i la veritat és que és per felicitar-los a tots, clar que sí. Doncs felicitats, i castellers de Sabadell, que ja tenen aquest 3 de 9 en folre a la butxaca. Gràcies.